Demà dimecres, la Sala Arts de Barcelona acull l'estrena d'un espectacle de la mataronina Núria Serra. Amb la companyia NS Dansa, que porta 15 anys de trajectòria, estrena l'espectacle Sabates Vermelles. Un espectacle de dansa contemporània basat en els textos, en els poemes del seu llibre Allò que et vaig dir una vegada, i que la Núria Serra ens va presentar fa unes setmanes aquí mateix al programa El Mirador. Parlem amb ella a través de videoconferència. Núria, molt bon dia. Hola, Pep, molt bon dia. Encantada de tornar a ser aquí. Igualment. Escolta'm, suposo que, vaja, contenta, no?, per poder estrenar a la Sala Arts a Barcelona aquest espectacle que d'alguna manera doncs, junta dues coses. D'una banda, commemorar, celebrar els 15 anys de trajectòria de la companyia, i d'altra, doncs, posar en valor també el llibre de poemes que ens presentaves fa unes setmanes, Allò que et vaig dir una vegada, Sí, hem pretès ajuntar aquests dos conceptes perquè molta gent m'havia comentat ostres, hauries de separar, no?, la part d'escriptora i la part de creadora, però jo penso que, de fet, tot va lligat. O sigui, en el moment que crees és igual amb quin llenguatge. I la idea de poder-ho plasmar un espectacle ens interessava a nivell d'aquests, com deies tu, d'aquests 15 anys que fa que estem funcionant. Alguns més, no?, a nivell de producció més, perquè abans també teníem una productora d'espectacles, però després, a partir del 2006, em vaig centrar més en el que va ser difondre el meu treball de coreografia, no? Llavors, com que molta gent sempre l'hem tret de lloc, no? I, ostres, però no feu infantils només? I no, també fem cabaret. Però només feu cabaret? No, també fem òpera, també fem sarsuela, però també fem circ. Clar, el tenir una productora d'espectacles vinculada ens ha facilitat poder fer espectacles de moltíssimes coses. I ens volíem treure una mica aquesta etiqueta de només fem això, només fem l'altre, i per això vam pensar de poder plasmar en un escenari i a Barcelona, de dir, també fem dansa contemporània. També som una companyia que porta molt de temps aquí treballant en un país on, bueno, la dansa doncs, és el que és, i hi ha una mica el circuit de les companyies més conegudes, però n'hi ha moltes companyies que també vivim d'això, també treballem, també estem en teatres, també estem en circuits, i volíem una mica fer aquesta petjada de dir també la companyia de Núria Serra també fa dansa contemporània, també tenim un llenguatge propi, no només muntem espectacles per tots els públics, coses per gent gran, propostes especials per un esdeveniment, per Sant Jordi, pel que ens demanin, sinó també tenim un llenguatge propi i en aquí el volíem plasmar. La Núria Serra Torrent és mataronina, però els mataronins i les mataronines de moment ens hem de conformar a veure l'obra, ara que per sort ja s'ha acabat el confinament comarcal i ens podem moure, i ens hem de desplaçar a Barcelona per veure l'espectacle, que s'estrena demà, demà a la Sala Arts, A quina hora? Sí, mira, a les 7 de la tarda. Vam fer una prèvia la setmana passada també perquè a nosaltres ens interessava una mica gravar les imatges, veure una mica un assaig general, no?, per dir-ho així. I llavors demà fem com l'estrena oficial. I tornarem a ser d'aquí 2 setmanes, el dia 26, també a les 7 de la tarda, i es pot reservar per diferents portals, pel del mateix teatre i per l'Atràpalo, pel My Entrada, estem a tot arreu. Per tant, dimecres a les 7 de la tarda, 7 del vespre, ara que ja fa aquests dies que que tenim llum fins quarts de 10 pràcticament de la nit, és molt agradable desplaçar-te, anar fins a Barcelona i veure aquest espectacle de dansa contemporània Sabates Vermelles a la Sala Arts de Barcelona. Podem reservar entrades, que encara tindrem ocasió de trobar-ne alguna, per demà i per al dia 26 també, Sí, i si feu bona promoció i us agrada l'espectacle, potser allarguem una mica a juny, o sigui que ens interessa que vingueu i feu promo tots. Molt bé, i llavors començarem a cantar meravelles perquè també vingui l'espectacle a Mataró, Ara, això. A veure, ens encantaria poder venir a Mataró amb diverses propostes perquè sí que va coincidir algun temps i vam ser-hi amb alguns dels espectacles, però a vegades també són
són casualitats, no? Que vens un mes i el mes següent vens a fer l'infantil però ara fa bastant que no hi som a Mataró i tenim molts de seguidors i seguidores que els hi encanta el que fem i que sempre venen i que sempre, Núria, quan feu alguna cosa, aviseu-nos. I els encantaria, evidentment, que estiguéssim aquí a Mataró, però bueno, quan es pugui. Ja, i tant que es podrà, i tant que es podrà. Tenim moltes ganes. Núria, una cosa, parlem ara pròpiament de l'espectacle, d'aquestes sabates vermelles. Sabates vermelles que en el pòster de l'obra, en el cartell de l'obra, sabates ho tenim en majúscules i amb lletres blanques i vermelles amb minúscules i lletres vermelles. A veure, què són aquestes sabates vermelles? De què tracta l'obra? Mira, l'espectacle és molt femení. Primerament perquè l'he fet jo i parla de sentiments de dona perquè, com deies, gira entorn dels poemes que també vaig escriure. Parla de moments d'enamorament, de moments de por, de tristesa, d'inseguretat, de moments feliços, de passió, de la bellesa, dels records. Engloba una mica doncs, tot aquest cúmul de sentiments que de vegades tenim dins i no sabem com expressar. I hi ha unes lectures que anem fent teatralitzades i després de cada lectura hi ha com una interpretació o una posada en escena o una conseqüència d'aquella lectura, no? Escenificada per dos ballarins, que són la Sara Colomino i el Cristian Ramos, que són dos monstres de guió de l'escena. Tenen una complicitat entre ells dos, dona-home, i l'espectacle entre ells es va com... Primer es van enamorant, després entra una mica aquest joc del sí, del no, al final la relació es complica i lo interessant de l'espectacle, aquestes sabates estan vistes com si fossin escuts, com si fossin vestidures, no? A vegades ens posem una sabata, hem d'anar a un lloc i saps que aquella sabata et queda bé, et fa elegant, o a vegades per estar per casa et poses aquell altre tipus de sabata. O sigui, sabem que cada situació té un tipus de sabates. I es tracta l'espectacle de treure'ns totes aquestes sabates, de ser una mica nosaltres mateixos, una mica com que el món ens exigeix que ens calcem, no? Que cada situació requereix ser una persona diferent i poques vegades podem mostrar-nos tal com som. I l'escenografia que du l'espectacle, que també en aquest cas és molt important, ve a ser com un món, un cub, on hi ha una espècie de cordes lligades, no? I acaba sent una tranyina on tots ens hi veiem una mica abocats, no? Per la feina, per la situació, per la família, per compromisos, cada vegada et vas lligant més amb aquesta tranyina i al final un dels artistes queda totalment embolicat, no? I ens el anem mirant, volguem dir, si pot sortir, si és fàcil, o sigui, para, mira, busca el forat, busca com sortir, però ell mateix s'hi embolica i no sap ni com sortir-se, no? I a vegades, en aquest cas, ho vam reflexar en aquesta relació de que ell no sap com sortir d'aquesta relació que es va complicant, en aquest cas més violenta, però al final donem un punt optimista que crec que els artistes l'hem de donar i després de tota aquesta situació tensa i també poemes una mica punyents, ells dos són capaços de trobar un camí junts on tots dos persones, o en general, en aquest cas en una relació amorosa, ens puguem sentir còmodes sense totes aquestes sabates vermelles, no? Sinó caminant on una mica el destí ens porti, no? Entenc, per tant, que la dansa va acompanyada també de la lectura dels poemes, d'alguns d'aquests poemes? Sí, alguns es reciten de memòria i després n'hi ha alguns que pel seu pes vam creure que era millor llegir-los perquè s'han de sentar bé, no? No és només recitar i recitar, sinó hi ha paraules una mica més... complexes, potser. Amb més pes, no? I que a vegades el recitar de memòria et fa anar una mica de pressa i
i dona allò que no està potser concentrat o sí, i vam provar-ho de diverses maneres i al final vam dir aquests s'han de llegir, perquè a vegades la paraula escrita té més pes. Parlaves abans d'en Cristian i la Sara, que són dalt de l'escenari, però tu també hi ets, Núria, a l'escenari? Sí, jo també hi soc, però soc una simple observadora de la situació. O sigui, és com si el meu món desperta, el que tinc al cap una mica, i ells dos apareixen, no? I jo sóc ella, jo sóc també la Sara és jo, però jo m'intento mirar des de fora, no? I és bonic perquè, clar, vas veient tot el que va passant, però que realment una mica potser t'està passant a tu. I a vegades crec que no fem aquest esforç de sortir del dia a dia i veure realment, ostres, però doncs aquest projecte com ho estic fent o aquesta relació com ho estic portant, no? El dia a dia és aquesta tranyina que l'avalanxa de neu que ens porta avall i és interessant, crec, i més amb tot també el tema de pandèmia que ha passat, parar i valorar i sortir i dir anem a veure les coses una mica des de fora. L'espectacle és curiós per això, perquè dius tu, perquè jo hi soc, però no hi soc. Molt bé. Núria, el que sí que som és davant d'una obra d'autora, perquè estem parlant de la idea original és teva, els textos són teus, són extrets del llibre de poemes, allò que et vaig dir una vegada, i la coreografia també és teva. Per tant, és obra d'autora, Autora, falta música. La música aquest cop no és del Carles Bianchini, que és normalment amb el compositor que col·laborem, però també perquè ha coincidit, com et deia, que la setmana passada vam estar amb un projecte que també vam fer a mida, que era per la presentació de la Fira Modernista de Terrassa, vam fer l'espectacle inaugural, això ens va dur bastanta feina. La setmana passada també vam estar en un espectacle d'òpera i sarsuela. Va coincidir tot que, al final es va decidir de dir, aquesta vegada serà música d'altres autors, que encara que a mi m'encanti fer servir la d'ell, i no sé si a la llarga es podria preparar una altra producció amb música seva, que segurament serà, però és l'altre espectacle que sí que també està en camí, que és el del Ball de Màscares. Aquesta és música d'ell. Però, estem aquí amb tants projectes que a vegades et surt alguna cosa i... Sí, perquè ens vas parlant i ens vas derivant cap a altres. El Ball de Màscares, per cert, com el tenim i quan arribarà i on es podrà veure? Estem enmig de diferents festivals que hem presentat la proposta i d'alguns encara no en tenim resposta, d'altres al final no l'han escollida, però és com tot, no? És anar picant pedra i al final trobes la persona que diu, ostres, això m'interessa, vull que ho presentis aquí. Esperem que aviat sigui a Mataró. Sí, a veure, és allò que dèiem al començament, perquè tant aquest de Sabates Vermelles com Ball de Màscares i algun d'altre dels espectacles, doncs els puguem veure també a casa teva, a la teva ciutat, Però, a mi és igual, m'agrada també, ara ho fem una mica en broma, no? Però que, evidentment, sempre t'agrada estar a casa. Però, la veritat, allà on anem sempre agrada el que fem. Hi ha municipis, mira, Sant Vicenç dels Horts, que anem bastant. Fa 3 setmanes vam presentar un espectacle que es deia Arrels, per Sant Jordi. També la gent encantadora. I mira que hi anem vegades i sempre intentem aportar coses diferents o que en aquest sentit entusiasmin. I també a Badalona solem anar-hi bastant, perquè també el que fem agrada i hi ha molts municipis on sempre som benvinguts. Per tant, nosaltres encantats de que... No, i després et diré una altra cosa, que també està bé que ens movem als espectadors. No quedar-te sempre als teatres i als espais que tens a casa, que també s'hi ha d'anar, només faltaria, però també va bé, i a més ara s'agraeix moltíssim, ara que ens deixen sortir, doncs dir, va, vinga, anem a Barcelona a gaudir d'una bona obra, no? I tant, i a més aquest, que estem al costat de plaça Urquinaona, perfecte, baixeu de l'autobús o de la Renfe i en 2 minuts hi sou. Molt bé, molt bé. Sabates Vermelles, que, com dèiem, recordem les dates, de moment, demà dimecres, dia 12, a les 7 del vespre, i el dia 26 també, També, a les 7 del vespre.
i esperem poder allargar el juny, però això com no us ho puc garantitzar, de moment... Doncs, exacte, quan ho sàpigues ens ho dius, que ho direm en aquest programa. Perfecte. Escolta'm una altra cosa, recordar que hi ha entrades encara a disposició del públic, a la venda, s'ha de fer a través o bé de la web de la Sala Arts o bé de les plataformes que hi ha habituals. Abans has citat una, tu, per exemple, no? Com Atrapalo, i d'altres en què es poden adquirir entrades, també, eh? Sí. Hi ha el Mai Entrada, el Teatre Barcelona, n'hi ha diferents, i estem a totes. Bueno, quan ets a Barcelona també està bé perquè, clar, tens una difusió de mitjans i unes oportunitats que a vegades presentes coses també molt maques, però, clar, potser no són municipis amb tants recursos de mitjans, no? I llavors també això és d'agrair que es pugui... És el centralisme barceloní, és veritat, sí. Si estrenes a Barcelona tens major difusió, és veritat. Sí. I l'hem d'aprofitar. Molt bé. Núria, doncs des d'aquí, des de Mataró i des del programa El Mirador, de Mataró Audiovisual, desitgem molta sort, molta merda, vaja, perquè és l'estrena, no? I en el món del teatre i de la dansa també es fa servir aquesta expressió. Sí, total. I, com dèiem, esperem veure'l i també esperem que vingui aquest i altres espectacles a Mataró, també. Sí. Per cert, recordem que el llibre en el qual està inspirat l'espectacle, allò que et vaig dir una vegada, es pot adquirir a les llibreries, eh? Bàsicament, et deies el tramvia, el tenim a disposició aquí a Mataró, eh? A Mataró el tramvia el trobareu. I després, ja si heu d'anar a Casa del Libro, FNAC, tot això també allà, però bueno, almenys així fem promo d'aquí. Molt bé, doncs recomanem en tot cas veure l'espectacle i després llegir el llibre o al revés, no sé, totes les dues fórmules són viables, eh? Hi ha gent que va venir a la preestrena i m'ha dit, el llibre em va encantar en el seu moment i tot, diu, però quan he vist l'espectacle he dit, vale. O sigui, no és el mateix... Clar, evidentment, les arts escèniques tenen una força que la poesia la té, però sempre et queda una mica com a tu, no? És com més intel·lectual. Però, clar, veure aquella escena teatralitzada, dius, ostres... Quina força, no? Sí, o sigui que hi ha gent que ha fet les dues coses i està encantada. El que sí que tinc que avisar... 3 segons, només 3 segons. Que us porteu un mocador, perquè la llàgrima en algun moment... Ho farem. Núria Serra, moltes gràcies. Núria Serra Torrent, moltes gràcies per... Molta merda, com deia, molt d'èxit amb aquestes sabates vermelles a la Sala Arts demà, dimecres, dia 12 i també el dia 26. I després veurem si tenim més recorregut.